aquest punt nosaltres, com altres vegades, es plantegem el principi de coherència. El principi de coherència és que ens fa que el que hem demanat en els moments determinats, quan se plantegen en altres situacions, nosaltres hem d'acceptar el que en aquell primer moment demanàvem. Com que regularment nosaltres hem demanat en el conservatori que se pujaren les taxes, l'augment que hi ha de l'IPC, nosaltres, tant en el Consell Rector del Conservatori com així hem votat a favor d'aquest augment de taxes. Sabem que finalment l'augment de l'IPC no ha estat del 3,5 sinó d'un 2,9, però en aquell moment, quan es va plantejar en el Conservatori, pareixia que les coses anirien en el camí que en aquell moment assenyalàvem. I no solament és això, és que a més tenim un pla d'ajust en el que diu que finalment el Conservatori s'haurà d'autofinançar. Entonces, si la situació actual que té el Conservatori no preveu de cara al futur tindre una situació sanejada, difícilment, si ara no pugem una part mínima les taxes, després ens podem veure obligats, quan el Conservatori tinga més necessitat d'elles, a pujar-les molt més. Jo entenc que per part d'alguns grups se planteja que és negatiu per al Conservatori l'augmentar tant les taxes. L'experiència ens fa pensar que l'augment de les taxes, tal com està venint-se produït els últims anys, aquest ritme, el ritme de l'IPC, afortunadament no està tenint massa repercussió en la matrícula, possiblement perquè la situació particular del Conservatori permet tindre, i tinc que comentar-ho al senyor Robert, un posicionament econòmicament respecte a les famílies molt competitiu respecte a altres conservatoris perquè no estan en la xarxa pública i són conservatoris privats en què pràcticament tot el cost repercuteix en les matrícules i tenen taxes que tripliquen o quadrupliquen les taxes de requisits. La nostra preocupació seria si pujaren molt més i la nostra preocupació per part de l'equip de govern i de l'equip directiu del Conservatori saben que, a més de la qüestió econòmica, estem més preocupats també, no més, igualment preocupats per la taxa docent i la tasca docent, i sí que veiem que està produint-se i no estem a debat ara massa moviment del professorat, però ja torno a dir, és un tema que ens ocupa ara i ja parlarem en el Conservatori. Simplement justificar no, és a dir, argumentar per què votem a favor de les augments de taxes. Moltes gràcies.